Som Amores, grup de percussió, i estem ara en aquest moment en Alfafar, en el carrer L'Horta, número 17, és el nostre estudi, el nostre lloc de trobada, d'assajar, de crear, i així estem, en tot novet. Amores és un grup de percussió que vàrem néixer en 1989 per abordar el repertori que havia escrit per a percussió, en principi, i a partir d'ahir començar ja una llarga història que ens ha dut fins ara, que duguem 37 anys, en el que han anat canviant també un poc el concepte del grup i sobretot la finalitat. Al principi, com vos deia, era un poc interpretar el repertori escrit i a partir d'ahir ja començàrem a créixer, a fer-se grans, a abordar noves coses, nous camps, a començar a interactuar en altres disciplines, com la dansa, com el teatre, i fins ací. Nosaltres, la data fou el dia 29, el dia 30 començàvem el nostre festival de percussió, al TAC de Catarroja, i teníem tot el material, diguem, empaquetat ja per eixir cap al teatre, perquè al l'endemà començàvem el festival Percute, que és un festival que nosaltres organitzem cada any, organitzàvem al TAC de Catarroja, i, clar, després del dia 29, quan arribarem així al l'endemà, doncs imagina't. Este lloc, imagineu-vos una peixera on els peixos eren tots els nostres instruments, no? I, clar, l'arribar va ser un xoc tremendo, perquè el primer que pensàrem va ser, ostres, 37 anys que així s'han anat al mar, no? Però immediatament ens ficarem les piles, diguem, això no pot ser, i amb l'ajuda de la família, de molts voluntaris, de molta gent, ens ficarem a intentar recuperar aquells instruments que eren recuperables i diguem, no, ens fiquem les piles i en marxa. Evidentment ha sigut un paró important en l'activitat artística, perquè ens hem tingut que ocupar de l'activitat de la reconstrucció, però confiem que després ja, ara que estem, diguem, el tren ha començat a funcionar, doncs l'activitat artística comencem a reprendre-la com així està seguint, no? Nosaltres en ningú moment vam pensar que això s'acabava, no? L'esperit, bueno, ha passat això, doncs punto y aparte, i anem a continuar, no? O sigui, per què? Perquè creguem en la passió, que és una passió, és el que fem dia a dia, la música per nosaltres és la nostra vida. Sense ella no podríem viure. Aleshores, ni una dana podria aturar el que és la nostra passió, la nostra vida. Pense que la música és sanadora, és espiritual, no sols la música que fem nosaltres, sinó la música en general. Les músiques arreu del món són vitals i necessàries perquè una societat estiga més o menys en calma. I jo pense, estic convençut de que la música, home, no pot solucionar-ho, però ens pot ajudar a ser, sobretot, millors persones, més solidaris.